Bon dia. Imatge de les Pitiüses. S'estany despeix avui de matí a Formentera. Ambient carregat, gris, però sense precipitació, a diferència de les altres illes, perquè sí que ha plogut més cap al nord, a Eivissa, poqueta cosa. Ha plogut amb una mica més de ganes a Mallorca, però també en termes generals poca cosa, i poca cosa també a Menorca. Però en qualsevol cas, aquí, ni gota. A tot estirar ha fet qualque petita brusca, però inapreciable. I això sí, pel cel bastant de nígols, ambient bastant carregat. Anuncien més pluja, no avui cap vespre, però sí, en vista demà. La Serra de Tramuntana de Mallorca és una de les bandes on avui de matí a primera hora també hi ha plogut, no amb especial intensitat, però a diferència d'altres jornades ha tornat a arribar la precipitació. I amb l'ambient bastant carregat, la temperatura avui és més baixa que aquests dies passats. Recordant que, per exemple, a Pollença, no gaire fora d'aquí, de les imatges de Solla, a la vessant nord de la Serra de Tramuntana, hi s'arribava a 24 graus. Avui, amb prou feines, el termòmetre a migdia arriba a 18. Ambient carregat també a l'interior de Mallorca, imatges de Sineu, també amb aquestes precipitacions escasses que en termes generals ha plogut, però acabarem el repàs a les imatges d'avui aquí, precisament a l'interior de Mallorca, perquè pensant que avui cap vespre no acabarà de fer net i que si hi ha una banda on se poden repetir les precipitacions és precisament aquí, a l'interior de Mallorca. Que, per cert, qualcunes podrien ser fins i tot moderades. Demà tornarà a ploure. A diferència d'avui, que ha plogut a Mallorca i a Menorca, demà s'inverteixen les tornes i serà Eivissa i Formentera, també a Mallorca, on pugui arribar la precipitació, que també, a diferència d'avui, podria ser una mica més destacable, caure amb més ganes, bàsicament a les Pitiüses. Ara en parlarem, però abans d'entrar en matèria, hem de repassar la distribució d'aquesta precipitació, que ja dèiem d'entrada que ha estat bastant escassa i mal distribuïda perquè ha afectat bàsicament Mallorca i Menorca i no tant les Pitiüses. A primera hora del dematí hi havia qualque plogim cap al nord d'Eivissa, la majoria dins la mà, i Mallorca i Menorca no han estat quantitat destacables. Després tot seguit la repassarem. Ara sembla que hi ha una treva. Hi ha qualque precipitació en el radar cap a Eivissa, sobretot cap al nord, també punts d'interior, i qualque petit píxel que també delata qualque cúmul que comença a brusquejar a l'interior de Mallorca. La precipitació que està islamada té tendència a remetre i a veure si aquestes petites taquetes de precipitació que s'observen a l'interior van a més. Aquesta és la idea, sobretot en el cas de Mallorca, que sembla que podrien venir a vernir qualcunes que fossin moderades, però en principi no abastarien tot el territori. Coses puntuals. Allò que ha plogut fins ara és escàs, són brusques, allò que han fet, bàsicament. Puigpunyent 4, Petra 5, Artà 4, són les bandes aquí on més ha plogut, el Cudi també, que 4 litres per metre quadrat, poca cosa cap en el migjorn de Mallorca, poca cosa a Menorca, 2 a l'O, a Ciutadella 3, a Cala Morell també, cap en el nord del municipi de Ciutadella, altres 3 litres per metre quadrat, i 1 litre a les estacions que més s'ha recollit, que ha estat a Sant Mateu, a Santa Eulària i Cala de Bou, i sense precipitació apreciable a Formentera. També tenim fotografies que repassen l'estat del cel, que avui ha estat, com dèiem, bastant gris en termes generals. Aquí tenim aquesta primera fotografia des del Cudi, avui de matí a primera hora. Aquí tenim aquesta altra, és de Sant Josep, perquè se tapa una mica l'ambient. Sembla que en qualque moment vol arribar a ploure les Pitiüses, però li costa. No és cert que arribi a fer qualque cosa, però vaja, en termes generals seria més cosa de Mallorca. Imatge de Puigpunyent, un pot de verdor. Sí que observant en aquesta fotografia, imatge també des d'Esporles, l'ambient d'avui bastant carregat. Arreu de les Balears podem veure qualque clariana avui cap vespre, però en principi hauríem de continuar encara amb aquest ambient carregat. El port d'Alcúdia, Serràpita, el cel pràcticament és el mateix a tot arreu. Imatge de Cala Galdana, Menorca, i també acabarem el repàs a les fotografies a Menorca, en aquest cas al port de Mó, amb aquest ambient gris. Ben gris, però poc efectiu quant a precipitació, la veritat. Bé, de moment la situació ve marcada per la presència de bastant de nígols a totes les capes de l'atmosfera. Es tracta d'aquesta massa de nígols que ha tret el nas primer per l'Atlàntic, que ha travessat la península Ibèrica i a poc ha arribat a les Balears. Ara mateix tapa el cel, a gran part de les illes se pot veure qualque clariana avui cap vespre, però en principi l'ambient carregat encara ha de continuar una sèrie d'hores més, i podríem dir que bàsicament unes 36 hores més, perquè tots aquests nígols que veus per aquí també han d'acabar de passar, perquè la circulació de l'oest les impulsarà cap a la Mediterrània Occidental. Demà algunes d'elles, fins i tot d'aquestes nigulades, vendrien carregades de precipitació. De moment, allò que tenim en cartera per aquestes pròximes jornades són àrees de baixes pressions que en principi haurien d'afectar
l'entorn de la Mediterrània Occidental fins a divendres migdia, que les substituïren per aquest anticicló. Una treva amb vista a divendres, a l'espera sobretot d'això que veus aquí, que és aquesta progressió d'aquesta massa d'aire càlid que arribarà des del nord d'Àfrica, que entrarà a gran part del sud de la península Ibèrica i una llengua secundària arribaria també a les Balears, llengua secundària que vendria, a més, carregada de pols en suspensió. Per tant, aquest cap de setmana anunciem un temps més tranquil, però en principi, això, la presència de pols en suspensió. La previsió per avui capvespre, aquí tenim els mapes de previsió, aquí tenim la previsió per avui capvespre, encara simbolitza la possibilitat de pluja a Mallorca i a Menorca, no tan cap a les Pitiüses. Precipitacions, en principi, febles, les de Menorca en retirada clarament, en canvi, les de l'interior de Mallorca, mal distribuïdes, perquè no pensant que plogui tot arreu, però aquí, bueno, ho faci, sí que podrien ser moderades. Demà la precipitació se trasllada cap a Eivissa i a Formentera, algunes moderades i fins i tot acompanyades de tempesta. Un ambient gris en termes generals, baixa la temperatura màxima però se manté sense canvis la mínima. Igualment a Mallorca, baixa la màxima, se manté la mínima i ambient gris i carregat amb precipitacions, qualcunes d'elles moderades preferentment a la meitat oest o sud de Mallorca. Algunes fins i tot podrien venir acompanyades de tempesta, però igualment que avui seran mal distribuïdes perquè no pensant que afectin tota la geografia de Mallorca. I a partir de migdia podria fer qualque brusca en el cas de Menorca, també un dia gris i carregat, però de poca precipitació, semblant, molt semblant, en aquell que tenim avui. Per posar un matís, demà el vent de llevant podria ser una mica més destacable que aquell que ha estat avui, no hi haurà canvis en les temperatures. Divendres i dissabte, també diumenge, comença a remuntar el termòmetre. Divendres ho fa perquè veurem bastantes més clarianes i això sempre vol dir que la temperatura, sobretot la màxima, té tendència a pujar. Dissabte i diumenge pugen els termòmetres, però perquè arriba aquesta advecció càlida des del nord d'Àfrica que farà pujar tant les màximes com també les mínimes, però no seran dies radiants ni molt manco. Tindrem calitja, pols en suspensió i segurament també qualque nígul en vista de dissabte més espessos a Eivissa i a Formentera i diumenge un poc repartits per tota la geografia de les Balears. Hem de destacar també que aquest cap de setmana se reforça el vent, primer de llevant a Eivissa i a Formentera en vista dissabte i diumenge seria més de xaloc i afectaria gran part del territori de les Balears. En definitiva, un cap de setmana en termes generals més tranquil que aquests dies, però que tampoc acabaria de fer net del tot.